Gràcies, senyora presidenta. Senyories, el primer que voldria fer és saludar a la gent que ens estarà seguint a les seues llars des de Canal Corts amb qualsevol navegador d'internet, però no ho puc fer. Perquè la gent no pot fer servir navegadors diferents a Internet Explorer, ni de software lliure ni d'altres marques comercials. I això, este només és un exemple que ens trobem habitualment en l'accés als recursos i a la informació quan treballem en l'administració autonòmica. Només utilitzem els productes d'un grup empresarial en concret. Conseller Soler, vostè se'n recorda que vostè i jo vam parlar sota l'atenció absoluta de la resta del Parlament sobre programari lliure ara farà un any, allò de la paella. Doncs si avui estem així és perquè no s'està avançant al ritme que caldria, al ritme òptim, en la consecució dels acords d'aquella moció. I les conseqüències les van patir totes i tots les valencianes en major o menor mesura entre els dies 12 i 17 del maig passat, arran de l'atac del virus WannaCry. Quins van ser els efectes d'aquest afront per part d'uns pirates informàtics de procedència insondable? No ho sabem. Més enllà d'alguna declaració pública negant qualsevol efecte. Avui tindrem l'oportunitat, per boca del conseller, de conèixer alguns detalls més concrets. En aquells dies vam rebre alguna denúncia de que no tot havia anat com la seda i per assabentar-nos vam demanar dades. Dades que, tot i haver estat preguntades el 18 de maig, encara no tenim a les nostres mans. Gairebé un mes i res. Un tema que també s'està convertint en habitual, malauradament. El dret a les diputades i als diputats a tindre les respostes en temps i forma. Les preguntes que vaig fer en aquell moment i que encara no m'han arribat contestades les puc formular així. Quants fitxers van ser afectats i de quins departaments? Va afectar aquest atac a informació sensible? Com es va posar solució definitiva als problemes generats per aquest atac? Va haver algun tipus d'intermediació amb els autors dels atacs? Estan preparats els sistemes d'informació de l'administració pública valenciana per atacs similars al referit? Quines mesures extres s'aplicaran d'ara endavant, entenent-se com a mesures que no s'han aplicat fins ara? La versió oficial publicada és que no va haver incidència en els servidors i equips de l'administració pública valenciana. Ara l'escoltarem i estarem predispostos a creure les seues paraules, però això no lleva que no estem preocupats i preocupades. De totes és conegut a aquestes altures quin era el mecanisme que utilitzaven els pirates informàtics. Accedien als fitxers, els encriptaven, els deixaven inutilitzables i demanaven un rescat per alliberar-los. Això, d'haver hagut alguna afecció a aquest respecte, que ha suposat una despesa important per a les nostres ja castigades arques públiques, i ens alegrem que sembla que no ha estat així. Però i si torna un atac d'aquestes característiques amb més virulència? I si aquest atac, en lloc d'encriptar la informació, és la furta directament i la ven informació sensible de tots els valencians i valencianes a disposició de mans que dispostes a pagar? Quan val tindre aquesta informació protegida? Preveix la seva resposta que les incidències han sigut mínimes o nules i que, per tant, l'atac del virus WannaCry no va implicar costos per l'administració. Però ahir també discrepe. Discrepe perquè va haver una sèrie de dies que l'administració pública valenciana va estar pràcticament parada. I això ha de tindre alguna traducció econòmica. I una de les preguntes que fèiem, que encara no ha estat contestada, és si se pot calcular l'impacte diari de tindre l'administració parada. Quan valora el senyor conseller també que una persona que tenia cita al Servef després d'esperar molt de temps o a la sanitat pública anara aquells dies i li digueren que no el podien atendre i haguera d'esperar mesos després? Quant costa això? No ens conformem, per tant, amb la resposta de que no ha passat res i hem de donar gràcies als mecanismes de seguretat implementats pel CSIRT, als sistemes d'informació de la Generalitat, sembla que no hi ha hagut afeccions greus, però li hem raonat més o menys que sí que va haver afeccions i si tinc temps en el temps de rèplica li donaré algunes vivències pròpies d'aquestes corts, de la gent que treballem així en aquestes corts, de com van viure la situació.
Vam estar també atents a les seues reaccions en els dies següents d'aquesta crisi i la premsa va recollir unes declaracions seues al voltant d'una nova inversió de 7,6 milions en 4 anys de personal i en l'enfortiment dels sistemes de seguretat informàtica en general. No ens pareix mal, no estem en contra, si estan justificats. Però hauríem de valorar si aquesta promesa també va ser fruit de les urgències per donar resposta a aquesta crisi massa recent. En tot cas, la seva reacció va entrar dintre d'allò raonable, a diferència del govern de Rajoy, que va anunciar que volia fitxar hackers civils contra els ciberatacs. Més tard se va anunciar fins i tot un procediment d'incorporació d'aquests hackers i uns dies després aquests hackers van dir que passaven d'alistar-se en el ciberexèrcit de Rajoy. El Partit Popular, tan acostumat a posar a cuidar el llop, el ramat de les ovelles, com en el cas Blasco, com en el cas Cotino, en la nostra gent gran. Bé, vostè, senyor Soler, hem convingut que no és de reaccions tan esbojarrades, però ens preocupa una altra de les declaracions que van donar vostè en un acte on va afirmar que l'últim atac ha marcat un punt d'inflexió i ha instal·lat una sensació de vulnerabilitat en la societat. Ens preocupa i ens produeix certa tristor que hagi estat un atac d'autors externs el que hagi provocat un punt d'inflexió i no els consells de gent experta valenciana en la matèria i l'acord unànim d'aquest Parlament al respecte d'aquestes qüestions de seguretat informàtica i de software lliure. En aquell acord raonàvem que un dels motius pels que volíem aquesta profundització de l'ús del programari lliure era la seguretat. Hem rebut l'informe sobre el compliment de la moció i li hem de dir que resulta difícil de comprovar que realment s'està complint amb el que diu. És un llenguatge difícil i de vegades hi hauria d'anar a les fonts primàries per a poder comprovar-ho. Però també hem estat seguint les publicacions de licitacions en el DOC. Hem preguntat per què tan sovint se recorreix a noves adjudicacions en programari privatiu i tampoc tenim respostes massa clares. És per tot això que li preguntem, preocupats per la seguretat dels nostres sistemes d'informació, interessats per les possibilitats que encara estan per explorar en el foment del sector productiu valencià, en l'àmbit del software lliure, quins seran d'ara endavant aquests esforços extra per a complir amb la moció 12/9 que se va aprovar en aquestes Corts. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Jiménez. Sí, gràcies, senyora presidenta. Era previsible una resposta en aquest sentit, en el sentit de dir tot el que s'ha fet. El que jo no tenia tan clar és que anava a qüestionar la seguretat del software lliure, que és cert que tot el programari és vulnerable, tot, però quan estem manejant programari lliure jo puc indagar en el codi, en el meu codi, en el que jo he generat i veure on està la vulnerabilitat. En el cas del software propietari jo no tinc control sobre com funciona el programa, per això els informàtics diem allò de apaga i enciende, per tornar a la situació anterior. Jo sóc informàtic, jo, sí, i conec molt bé, els informàtics tenim moltes coses bones, però també manegem un poder que és que els altres no ens entenen el que parlem. I aleshores això ens fa tindre certes posicions de resistència al canvi i tendir a la comoditat. Jo espero que no m'estigui escoltant pues els empresaris que me van contractar en el seu dia com a informàtic. Si tenen, des de luego, si tenen Mozilla no podran escoltar-me. Bueno, he evitat pronunciar massa vegades el nom de l'empresa en concret, Microsoft, en la primera intervenció, però el que anava a descriure abans, que li he dit com van viure així els diputats i diputades aquesta crisi, ens obliga, no?, d'alguna manera. Vam rebre la primera notificació de que algo estava passant amb un mail amb assumpte muy urgente, ataque ransomware. I dia, ataque masivo de ransomware que afecta a sistemes Windows cifrando todos sus archivos.
Es muy importante no abrir ningún anexo. A las 14:45 cortaremos todos los accesos. Queda a disposició de l'usuari de fer totes aquestes accions, creguem que moltes vegades no se fan. I que quan diu un missatge no abrir ningú anexo, encara li peguem més. A veure què és això, lo de l'anexo. Ens va arribar el dia 12 també un missatge de la DGTIC on no se nombrava, no s'esmentava el sistema operatiu que quedava afectat. Ens va arribar el diumenge, així va haver gent treballant el diumenge, que dia que el virus se propaga de forma molt ràpida haciendo uso de una vulnerabilitat del sistema operatiu Windows de Microsoft. Òbviament no podien saber quina era la vulnerabilitat perquè no se pot anar a dins del codi. Nous avisos. Un altre del dia dilluns 15 que diu: es urgente y absolutamente imprescindible aplicar una serie de actualizaciones de seguridad a través del Windows Update para evitar la infección y propagación del mismo. Y es posa una ruta. ¿Cuántos diputades y diputats d'esta cámara van fer això? Jo li confesse que no vaig fer. Bueno, una. Ja tenim una. Es importante marcar la casilla de buscar actualizaciones. Allò era ben complicat, no? Jo... en canvi he estat indagant, he estat preguntant a gent que tenia puestos en lliurex, en instal·lacions de Linux, i no van rebre ni una indicació ni dels directors dels sistemes d'informàtica ni de la DGTIC, ninguna, perquè no hi havia res que aplicar, perquè el software en aquest cas era més segur. Mire, jo li torno a dir, li convido a esforçar-se més en el compliment de la moció. Per acabar, vull recordar aquell debat que vam tindre un any. Això és un paquet de paella preparada. Diu... Senyoria. Gastronomia tradicional valenciana. Vostè ha de decidir si ens mengem este o ens anem a fer una paella del meu poble. Moltes gràcies.